Bona nit, tornem a fer un espai per vídeo explicant-vos què és el que va passar en el ple del passat 25 de febrer del 2014. En aquest ple es portaven 3 temes per nosaltres importants que ara us explicarem tot seguit a l'Ignasi i jo. Inicialment es va presentar una moció que presentava la plataforma d'afectats per la hipoteca del Penedès. És una moció que, com sabeu, s'està presentant arreu del país per iniciativa de la plataforma d'afectats per la hipoteca i que creiem que és molt important que l'Ajuntament hi doni suport. També creiem que l'Ajuntament també tenia les eines per tirar endavant aquesta moció sense la necessitat de presentar-la, però en tot cas, tot i que la vam presentar el mes de novembre i l'Ajuntament es va posicionar en contra al·legant que era il·legal, felicitem a l'Ajuntament per haver pres aquesta decisió i tenir la valentia de tirar-la endavant. L'únic que demanem és que faci realment la seva feina i que no sigui una moció que es quedi en el calaix com tantes altres. Cal pensar que una de les coses que demana aquesta moció és que es fes un pla local de l'habitatge. Vilafranca continua estant pendent l'aprovació definitiva d'un pla local de l'habitatge, la qual cosa ens permetrà fer una radiografia de la situació residencial de Vilafranca i conèixer o tenir una prospecció de quants habitatges buits hi ha a Vilafranca, que és una de les coses que portem temps demanant des de la CUP. I com deia el Xavi, és una moció que va entrar el mes de novembre passat i que l'equip de govern ens va votar en contra, al·legant que era una qüestió de legalitat. I un altre dels temes que es portava a aprovació a aquest plenari, segurament un dels temes més controvertits, era la transformació dels patronats, el Patronat d'Esports, Comerç i Turisme i de Cal Bolet, amb uns consells de participació ciutadana. I davant d'aquesta proposta, tots els grups de l'oposició, Esquerra, Iniciativa, el Partit Popular i la candidatura d'Unitat Popular, vam presentar un seguit d'esmenes en el sentit que aquests consells no només fossin espais informatius, sinó també espais on es poguessin prendre decisions tal com es feia anteriorment amb els patronats. Però l'equip de govern, la sociovergència en aquest cas, va rebutjar aquestes propostes d'esmenes i va aprovar els reglaments que ells havien dissenyat, en el qual no es dona cap mena de poder decisori a les entitats i a les persones que participen d'aquests consells. Considerem que això és un greuge i que va en la línia dels últims temps del govern sociovergent, de carregar-se tot el que implica o comporta participació ciutadana. En el seu moment es van carregar els pressupostos participatius, després van crear l'Institut de Formació que agrupa l'Escola de Música, l'Escola d'Enologia i l'Escola Arsenal. I l'Escola Arsenal, en el qual nosaltres demanàvem que amb el Consell d'Administració hi hagués representació més enllà dels partits polítics, però tampoc van ser escoltades les nostres demandes. Per finalitzar, vam estar parlant sobre un projecte, el projecte de l'Escola de Turisme de Catalunya. Nosaltres hem demanat moltes vegades que es faci formació adequada a la realitat del territori. Penseu que fins ara la formació que ens arriba donada per un catàleg que fan des de Barcelona, amb la qual d'entrada la formació no hauria d'estar vinculada a la necessitat real del territori. I tot i que hi estem d'acord en aquest concepte de formació vinculada al territori que serveixi per enfortir l'economia local, ens trobem amb un projecte d'escola de turisme en la qual les dades en les quals es basa aquest projecte són dades que el que ens indiquen és que tenim un greu problema en quant al turisme, un problema que d'entrada no és un problema de formació. Les dades de l'informe territorial de la Diputació de l'any 2012 indiquen que respecte al 2011 s'han perdut un 40% de pernoctacions en establiments relacionats amb l'enoturisme. Per tant, el que plantejàvem nosaltres és estem d'acord en un projecte d'aquesta magnitud, però el que volem és que es faci d'una forma correcta, amb unes dades correctes i que ens quadrin. A més, ens vam trobar que en el debat sorgien dubtes i que la regidora que defensava aquest projecte encara en les seves respostes ens donava més dubtes. Una cosa sí que ens va quedar molt clara, i és que enfront d'un model d'ensenyament elitista com és el de l'ESCAVI, on l'Ajuntament i l'administració pública ha invertit 2 milions d'euros, ens trobem en un projecte de l'Escola de Turisme en el que inicialment l'Ajuntament de Vilafranca només inverteix 60.000 euros, amb la qual cosa deixa molt clar quines són les prioritats del govern del PSC i de Convergència, que no són l'escola pública, sinó que són les escoles elitistes i privades. I crec que amb tot això acabem ja el resum del ple del febrer del 2014. Fins a propera.